Dilluns, dia 4 de desembre, els carrandines anaren fins a Mancor per fer una excursió a peu des de Mancor fins a Lloseta. En poc menys d'una hora pujàrem a Beniarroi, una de les 4 antigues alqueries àrabs que hi havia a l'actual terme de Mancor. Berenàrem amb vistes a la vall i al monestir de Santa Llucia. Trepitjant neu vàrem baixar en direcció a Lloseta per agafar el camí de la Font Garrover. Entre oliveres centenàries vàrem gaudir de la neu que encara hi havia 2 dies després d'una gran nevada. Passades les finques de Sostorell Nou i Vell, ens vàrem aturar a dinar i compartir cafè i llepolies entre els 26 participants a l'excursió. Acabat de dinar, anaren cap a l'oratori del Cocó, donant per acabada una magnífica excursió d'uns 13 quilòmetres.